Bon dia i benvingudes, benvinguts a aquest nou webinar que està molt, molt, molt lligat al que vam gaudir la setmana passada amb Pere Cornellà, que el veiem que està amb la càmera oberta, per tant, està fidel i donem aquesta continuïtat. I es va parlar de les estratègies de motivació dins la docència. Ens va plantejar aquest canvi de paradigma docent, d'aquesta revolució docent, que avui continuarem desenvolupant. La sessió d'avui està molt centrada en com introduir, és el títol, com introduir el joc a l'aula. I ho fem amb dos experts que ens donaran punts de vista diferents. Amb ulleres, a dalt tenim a Oriol Ripoll, que és un especialista en jocs. És creatiu i treballa a la consultora Jocs al Segon, que està dedicada al desenvolupament de jocs aplicats a projectes de comunicació i d'educació. És formador de jocs a múltiples universitats, com la UB, o la UDG, i de desenvolupament de competències com la creativitat. En concret, és professor de creació de jocs de l'Escola de Noves Tecnologies Interactives del Grau de Videojocs de la Universitat de Barcelona. Ha escrit diversos llibres sobre jocs i ha participat en mitjans de comunicació com el programa Via Lliure de RAC1 amb seccions, etc. I a l'altre costat, que no, això no és un debat, no és un cara a cara, sinó més un col·loqui sobre com introduir el joc, tenim a Vanessa Esteve, que és companya nostra de la Rovira i Virgili. És enginyera tècnica en informàtica de gestió. Ha fet el màster de tecnologia educativa i learning i de gestió del coneixement. I és doctora en tecnologia educativa per la Universitat Rovira i Virgili. Desenvolupa les seves accions dins del grup d'investigació ARGEC de tecnologia educativa i les seves línies d'investigació que treballa actualment estan relacionades amb els entorns de simulació 3D, aplicats a l'educació, al disseny d'entorns tecnològics per la formació i a l'experiència d'usuari en els escenaris d'aprenentatge. Aquí no és nada, no? És membre de l'associació EduTex. Amb ells dos intentarem això. Primer, ens faran una... ens conceptualitzarà i ens diran què és i què no és ludificar o gamificar. Això també, a lo millor, ho comentaran. Posaran les claus metodològiques i els components que són rellevants d'aquestes metodologies i després ens diran als professors que no hem iniciat el joc a l'aula, ens intentaran introduir a veure com podem començar a dissenyar experiències de ludificació o gamificació. En tota aquesta exposició ens introduiran exemples pràctics que ens ajudaran a apropar-nos al món del joc. Endavant, Vanessa, endavant, Oriol, és vostre el webinar. Endavant. Moltes gràcies, Toni, per aquesta presentació i per donar-nos l'oportunitat de compartir aquest espai, aquest moment i temps d'aquest diàleg que, des de dos punts de vista molt, molt diferents. Jo primer, Oriol, pues començaria preguntant, parlant, no definint, però comentant què és el joc, no? El joc i l'aprenentatge sempre han estat molt units, no? Són dos parts de la mateixa manera, sempre estan molt vinculats, no? I podem parlar que és un sistema on un jugador o diferents jugadors participen en un repte definit i tenen unes regles, poden interactuar entre ells o amb el propi joc i reben una retroalimentació que es tradueix en uns resultats quantificables i provoquen una reacció emocional, que això tu sempre ho ressaltes, no? Sí, jo aquí, mira, he anat apuntant, jo tinc un paper aquí davant, vaig apuntant coses. De la definició aquesta que has fet, hi ha diverses coses. Hi ha una que dius, és un sistema, i això em sembla molt interessant, perquè quan entenem com a sistema, a mi m'agrada molt imaginar-me que tots els elements d'un joc estan com relacionats entre ells, i per tant, a la que mous un, passen coses diferents. I en aquest sistema hi ha una cosa important, el que deies, les regles. Les regles és, per mi, quan t'imagines un joc, és el moment en què tu deixes el teu món per entrar en un món diferent. I acceptes, així com en la vida no ens agrada que ens posin regles, en els jocs acceptes les regles que ens posen i dius, vale, aquestes són les bones. I acceptaré moure dins aquests paràmetres. I allà dins, i això és una obsessió meva, quan alguns alumnes aquest any pobres els hem aixecat molt amb això, hi ha com dos elements que són molt bàsics. Un que tu has dit, és a dir, que hi hagi repte, no? Què és el que he de fer? I apuntes, em marques, no? Quan jo t'he posat un marc al voltant d'alguna cosa, saps que has de donar resposta a això. Ara, aquests darrers anys ha estat com molt de moda, bueno, estan encara, els escape rooms. Ara ja és, qualsevol cosa és un escape room.
final, però igual, a sortir d'un metro li direm escape room també. Però, l'importància de que hi hagi un repte clar, l'escape room ho té molt clar, perquè els primers escape rooms era atacava una porta i havies d'obrir-la. Amb això ja ho tenies clar. Aquest era el repte. I llavors hi ha l'altra cosa que a mi m'agrada molt, que hi hagi eleccions, que puguis triar. Que puguis triar vol dir que el nombre d'eleccions que hi ha no és ni molt petita ni molt alta. Si és molt petita, és un llibre, no? Que tu vas passant d'una a l'altra i no tens més que avançar. Si, i aquí entrarem en una altra cosa de llibres, eh? Si és molt alta, es diu vida, perquè hi ha tantes que pues, és igual. Llavors has de trobar com l'equilibri entre la gran quantitat i la poca quantitat i que tu vegis les conseqüències. És a dir, no sé si recordes, moltes vegades es parla dels llibres de tirar la teva aventura. No sé si sí. En recordem, eh? Doncs a mi aquells llibres sempre em van donar la sensació que els hi faltava alguna cosa, perquè em deien coses, però jo moltes vegades no tenia criteri per triar una cosa o una altra. Doncs ara un joc, no només t'han dit que pots triar coses, sinó que tu ja pots com anticipar de dir, ah, mira, si faig això, pot passar això. Però si faig això altre, pot passar això altre. Doncs tots aquests elements i fan que sigui com una eina superpoderosa, perquè ens posa en primera persona. No sé com ho veus tu, quan ho portem sí, a l'aula, sí. Jo crec que ens fa això, no? Ens posa en primera persona. Sí, sí. És un aprenentatge en acció i sobretot això, la part emocional, la part que fa d'implicar i van a unes reaccions més enllà de si ho he acertat o no ho he acertat. No? Però bueno, anem a parlar de ludificar o gamificar. Si tu vols entrar a la batalla, tota teva. Però hi ha una cosa que has dit ara que m'agrada molt. Jo m'imagino que al futur, en un futur proper, no molt llunyà, en un futur proper, anirem al cinema perquè encara existiran i et diran veure o viure. Llavors, veure vol dir seure't en un sofà i que t'expliquen una història. Viure és, vale, la mateixa història, però jo sóc el protagonista. Jo crec que és el gran canvi, no? I per això és aquesta eina tan poderosa quan l'utilitzem en educació, perquè ens posa en primera persona en el moment en què nosaltres volem definir qualsevol cosa o volem fer qualsevol donar resposta a qualsevol repte, que al final som nosaltres i no és una tercera persona. I està molt bé, el món de la ficció està molt bé per veure el que fan les altres persones, però quan em poso jo en primera persona, això és superpoderós. Sí, sí. Doncs anem a mirar, quan parlem de ludificar, què diem? O gamificar? Com ho vols? Com ho agafes tu? Hola, que gustava abans. Jo li diré gamificar. Jo li diré gamificar. Pues gamifiquem. A veure, jo, bueno, faig una petita definició de com jo entenc el concepte de gamificar. No? I és introduir elements i tècniques del joc en un context que no és, que és no joc, no? Per reforçar o modificar el comportament dels participants. Sí. És una estratègia. De fet, aquesta és una mica la definició de deterring, no? És a dir, utilitzar aquests elements de joc en entorns no lúdics. Jo crec que en aquest sentit és interessant. A mi m'agrada aquesta definició perquè té elements interessants. La primera és que la diferència entre el joc i la gamificació, quan parlem de joc, hem dit abans, hi ha unes regles, no? És a dir, sí. Jo surto del meu món i entro en un món concret. En canvi, en una gamificació, tu tens clar que la interacció la fas en el món real, no? I per tant, moltes de les coses que fas estan passant en les coses que podies fer sense estar gamificades. Uh-huh. El que passa és que el fet de donar-li una capa per sobre genera una experiència. Sí. I per això aquesta definició m'agrada molt, però jo sempre la complemento amb una altra. No? De tot això que jo vaig dient, després he fet una petita web. Tenim sí, podíem, si vols, la podem compartir i anem parlant sobre això. Jo ho faré quan acabem per no fer spoilers. Ah, vale. Doncs a mi m'agrada molt la idea de fer viure experiències, no? Sí. És a dir, no es tracta de només de mirar-te el teu món i aplicar-li elements de joc sobre, que això està molt bé, sinó poses l'esment en l'experiència que tu generes. Llavors, si jo em plantejo la gamificació com fer viure experiències utilitzant aquests elements de joc, em vindrà al cap una pregunta i és, vale, quina experiència vull que visquin, no? I davant d'aquesta experiència vull que visquin, llavors ja començo de nou a donar-li la mirada aquesta com en primera persona. Sí, sí. Però hi ha una altra cosa que també em sembla interessant i és, això és un constructe teòric.
A mi sempre m'agrada pensar això, perquè si ho fem bé, si ho fem bé, des de l'òptica de l'usuari, tot és joc. Perquè l'usuari, malgrat que està vivint una experiència gamificada, l'està vivint com un joc, perquè té un repte, perquè sap què ha de fer, perquè pot triar coses, perquè... És a dir, perquè en el fons hem aplicat els mateixos elements que formarien part d'aquesta experiència de joc. Molt bé. Llavors tenim altres experiències vinculades amb els jocs que podem portar a l'aula, com per exemple l'aprenentatge basat en jocs. Que aquí ja diferenciem del procés de disseny gamificat d'una experiència d'agafar un joc i aprofitar-lo per a ensenyar uns continguts o... Sí. És que t'he de pensar. No? Sí. I al final, utilitzar el joc és un suport educatiu, no? I s'adequa en aquell escenari d'aprenentatge que ens interessa. Si vols, podem ficar algun exemple per diferenciar... Sí, jo, això si et sembla abans de posar exemples o de... Sí. És a dir, jo crec que hi ha una cosa que a vegades tinc la sensació... Atenció, metàfora estranya, que l'aprenentatge basat en jocs o la introducció del joc en situacions d'aprenentatge és com si es compréssim un Ferrari per anar a comprar el pa. No? Tinc un Ferrari i l'aprofito per anar a comprar el pa. Perquè quan tu introdueixes el joc, l'introdueixes en qualsevol lloc, passen tantes coses que si moltes vegades només em quedo amb un contingut concret, estic desaprofitant tota la resta de coses. Jo crec que les característiques que ha de tenir un joc quan el portem a l'aula, segur, que ha de tenir un paper on la comunicació és molt important, i que la comunicació sigui molt important vol dir que passen moltes coses. I que passin moltes coses vol dir que podem reflexionar des de molts punts de vista, etcètera, etcètera. Llavors, a mi m'agrada intentar pensar que tant una cosa com l'altra, tant el joc com la gamificació, és a dir, l'aprenentatge basat en jocs com la gamificació, ha de tenir una tendència. La tendència no és... totes les coses que hi havia un anunci que deia cueces o enriqueces? Sí. Moltes vegades el que acabes fent és... Bueno, poses el que el Pere moltes vegades diu, no? Aquest, el bròquil amb xocolata. Per allà darrere un bròquil amb xocolata fet pel Pere, molt petitet. Doncs, moltes vegades el que acabem fent és el mateix que fèiem abans, però ho hem fet més maco. I això és com desaprofitar, no? És tenir el Ferrari i només anar a comprar el pa a la cantonada. I no dius, no, vaig a treure tot el partit el que jo puc arribar a fer. Llavors, tant el joc com la gamificació, quan la pensem a nivell educatiu, ha de ser una eina per a la transformació educativa. Llavors, si és una eina per a la transformació educativa, ja fixa-t'hi, quan jo començo a dissenyar alguna cosa, ja penso, el que dèiem abans, quina experiència vull que visquin, com vull que aprenguin, com vull que s'apropin els aprenentatges, no, i no em plantejo com vull ensenyar, em plantejo com vull que aprenguin. Tot i que les dues coses són vàlides, evidentment, i moltes vegades jo necessito canviar una cosa que estic ensenyant, però altres vegades és aprofitar per repensar, no? Aprofitar per revolucionar les coses que fem en el nostre dia a dia. No sé com ho veus, tu, això. Sí, totalment d'acord. I pel que sé, tu has començat a introduir... Bueno, introdueixes el joc a l'aula, no? A classe has portat... Sí. Des de fa mil anys. Sí. Des abans que existís la paraula gamificació. Llavors, que podem portar un joc de taula, unes cartes, i, o sigui, no només hem de pensar en tecnologia, no? Podem gamificar sense utilitzar la tecnologia. Al final, aquesta estratègia doncs, va una mica més enllà. I podem ficar, per exemple, a mi m'agrada l'exemple de la xarranca, no? Que és això que dibuixem, uns quadrats numerats al terra, i llavors els participants doncs, van per torns, no? Ja, no, aquestes són les regles, han d'anar saltant a peu coix, tiren una pedra i guanya qui primer fa tot el recorregut. Llavors, se pot utilitzar per dir, doncs mira, aquest mateix joc, utilitzant per ensenyar parells i senars, doncs podem anar saltant, per exemple, a peu coix o amb els peus junts, depenent de si és parell o és senar.
O ho podem modificar i pensar que, aquesta, que cada casella, no? és una espècie de nivell on s'han de resoldre unes preguntes, on s'han de realitzar unes activitats i fer això, no? D'anar augmentant el grau de dificultat d'aquestes tasques, d'aquestes activitats i anar recollint doncs, com una espècie de premis o no que ens fan que puguem augmentar de nivell. Mira, m'agrada molt la xerranca, no? Això, que la gent sàpiga que gairebé no hem parlat nosaltres. Per no, tant, no, és veritat. Coses allà sobre. I és molt interessant, perquè, fixa-t'hi, la xerranca té com diferents elements, només la xerranca per si sola, el joc tradicional. Tradicionalment, a dalt de tot, a la part de dalt de tot, el posava cel. Sí. Sí? Fins i tot hi ha gent que li deia cel infern al joc. Per què? Perquè al darrere tenia una connotació, evidentment, amb una connotació cristiana, etc. Però quan tu busques xerranques a la zona soviètica, no hi ha cel, hi ha un sol, perquè és una altra cosa. És a dir, moltes vegades el joc, ja des de sempre, el joc s'ha utilitzat com per poder explicar cert tipus de coses. I això ha passat sempre. De fet, la història de l'educació amb el joc és bo, immemorial, quan el joc s'ha introduït per poder fer qualsevol tipus de cosa diferent. Fins i tot, per exemple, hi ha algunes teories que expliquen, és teoria surrealista, el joc del parxís, tot el que tenim clar, el joc del parxís. Sí. Parxís ve de l'Índia. De fet, el nom de parxís, fins i tot als països anglosaxons li diuen ludo, el joc, el parxís ve de pachisi, que vol dir 25, en mindi. I per què? Per estirar uns cauris que la suma màxima era 25. Fins aquí, molt bé. Però no era un joc, era una classe de religió. És a dir, tu entres en el món i vas avançant la teva vida, si mors, et reencarnes tantes vegades com sigui possible, fins que has assolit prou coneixement com per arribar al centre, que seria la perfecció. El joc s'ha utilitzat moltes vegades amb aquesta pàtina per poder explicar moltíssimes coses. I aquesta cosa tan simple pot arribar aquí, o quan, per exemple, parlem d'aprenentatge basat en jocs, a mi m'agrada molt, hi ha una gent que es diu iThrive, que el que està fent és agafant, sobretot, estan fent sobretot videojocs per treballar valors. Per exemple, hi ha un videojoc que es diu Another Lost Phone, que és un joc per mòbil, inicialment, on crec que després hi ha aplicació per ordinador, però bàsicament és un joc per mòbil on tu trobes un mòbil d'algú i qui deu ser per vull tornar, no? Després ja ve el punt pipa que vas investigant què és aquesta persona, no? I quan comences a moure't per la vida d'aquesta persona, en principi és el mòbil d'un noi, però a poc vas desbloquejant coses i vas descobrint que en la seva intimitat, és a dir, fora del seu entorn normal, ella és una noia. Passa que no s'atreveix a expressar-ho. Aquest punt, aquest element, és el que fa de catalitzador una experiència d'aprenentatge sobre identitat de gènere, sobre narratives no lineals, sobre la privacitat, sobre com nosaltres ens expressem a través... Fixa-t'hi com no ens quedem només amb una cosa, sinó el fet d'introduir un element, que és el joc, genera una experiència d'aprenentatge que apunta a moltes direccions diferents. En qual ja no estic treballant només un concepte, estic treballant molts conceptes relacionats amb ells i que ens permeten aprofundir. Llavors, jo crec que la manera pràctica d'aproximar-se quan jo vull fer l'aprenentatge basat en jocs seria el que tu has fet, no? És a dir, miro un joc, és la xerranca, i començo a pensar per què em pot servir. Però un cop tinc això, ho guardo un momentet, ho poso en un calaix i llavors dic, vale, ara vaig a plantejar-me una necessitat educativa. I quan tinc aquesta necessitat educativa, i ja plantejo tot el viatge que jo necessito fer, vaig a obrir el calaix i vaig a mirar quins recursos tinc que em puguin servir per això. I això tenim molta tendència al món educatiu, no? de pensar que els jocs serveixen per una cosa concreta. Uh-huh. Recordo fa molts anys que vam intentar allò, anem a classificar. I sí, dic, no, hi ha moltes de classificacions. Deixem-ho córrer, no val la pena intentar-ho perquè és inclassificable, perquè passen tantes coses... Llavors dius, potser és més interessant dir, vale, aquest joc de què va? I busques el total de què va. I un cop tens tot el de què va, dius, vale, ara ja puc fer el viatge invers. Tinc una necessitat i vaig a buscar quins d'aquests recursos que jo tinc em poden servir
per fer el que jo vull fer. És això, és canviar la nostra mentalitat com a docents com si fóssim dissenyadors de jocs. I hem de buscar aquells elements i components dels jocs, aquelles estratègies, i d'un joc me pot agradar una, d'un altre joc doncs, m'agrada una altra, per a buscar i donar solució a aquesta necessitat educativa que estàs comentant. No? Exacte. Exacte. Mira, jo et vaig compartir, ara sí que comparteixo una cosa. Després sí, ja... millor, perquè... perquè estem parlant de gens de compartir, però bueno, jo crec que es va seguint. Mira. Bueno, millor si ho compartim. Hi ha una cosa aquí que és, com a definició em sembla interessant i marca les coses de l'ABJ que em semblen rellevants, no? Transformació educativa, experiències d'aprenentatge i, sobretot, que el que està passant no puc fer-ho si no hagués aquest joc. I moltes vegades, això ha passat, per exemple, amb l'Among Us, no? Among Us és un videojoc que ara s'ha posat molt de moda i ara tot sembla que, bueno, durant l'època tot era Among Us. Vale. Però al final, quan tu grataves, deies, vale, estàs fent el mateix que feia abans, però l'he posat un ninotet. No estic aprofitant per transformar, per repensar el que estic fent. Llavors, a partir d'aquí, una de les coses que m'agrada molt és intentar pensar en aquest nivell, no? En aquest ABJ metre, no? Que és el nom és horrorós, haurà de canviar algun dia, però acaba passant això. I com, és com una escala que va de baix cap a dalt, on jo començo que no utilitzo jocs, que això està molt bé, és molt lloable, cadascú que faci amb la seva vida el que vulgui, si no vol utilitzar jocs, tu t'ho perds. Després hi ha un segon moment que és el joc com a escenari, que seria això, agafo els ninotets i els porto a classe. Agafo els hexàgons de Catan i faig un mapa, però això, en el fons, no li puc dir que és aprenentatge basat en jocs, perquè no hi ha joc on s'ha de jugar, el joc ha de transformar les coses per poder fer-se, no? La tercera cosa és porto jocs a classe. Llavors porto a classe, porto jocs i el que deixa la gent jugui. Fins aquí és molt lloable i la gent s'ho passa bé, perfecte. Que la gent s'ho passa bé sempre és bo per la salut. Però segurament encara podríem fer una passa més enllà. Llavors arribaríem aquí. I aquí veieu que hi ha això. La setmana passada el Pere us va parlar del SAMR. Jo soc més simple, utilitzo només tres. És un model que en anglès és RAT, però que seria substitució, ampliació, transformació. I per això però només recordo el SAM, per si algú no hi ha estat, no? Que hi ha com a dos nivells, el de millora i el de transformació, que quan incorporem una tecnologia o una estratègia nova, innovadora, no? A un procés d'ensenyament-aprenentatge, lo volem per a millorar o per transformar, no? Aquest coneixement. I SAMR és les inicials de substitució, que és el que estàvem dient, no? De trac un avatar per un altre component, l'únic, no? Pues tinc un qüestionari i passo un Kahoot. Exacte. Augmentar, no? Que ja millora el funcionament i aquests són els dos nivells de millora. Els nivells de transformació, pues ja modifiquem o redefinim totes les tasques i les activitats que sense això no es podrien fer. Ja està. Perfecte. Doncs i a mi em passa, i el Pere ja ho sap, que li dic moltes vegades, que a mi la A i la M se'm confonen. I un dia vaig trobar aquest model i vaig dir, Pere... Augment i modificació. I vaig dir, me queden tres. Fonen els dos. Jo soc més simple. Amb tres coses ja tinc suficient. Doncs hi ha un moment que és el joc substitueix com ensenyo. Per tant, és el que tu deies, no? És a dir, faig una cosa amb preguntes i respostes i en lloc de preguntar i respondre, faig un Kahoot. D'acord, està bé. Evidentment, és un microjoc, és un joc molt petit, però puc fer moltes altres coses, no? Per exemple, estem amb un grup de nens, volem que aprenguin les taules de multiplicar, faig un joc de taules de multiplicar. Fem unes preguntes i respostes, doncs fem una xerranca de preguntes i respostes. Acabaria sent això, no? Jo estic aquí baix i encara, perquè faig el mateix, i això és molt lícit, perquè moltes vegades tu dius que jo no vull canviar res, només necessito que això, que em passa una cosa, vull donar una volta, perfecte. Em sembla lloable, però pensa que hi ha més camí per recórrer. Llavors, que sàpigues que si et quedes aquí és per la teva decisió, no perquè ja estigui bé, no? Perquè puguis donar-li més. Jo penso que li pots donar més voltes. Un cop substituïs com ensenya, hi ha un següent nivell que seria i aquesta metacognició, aquest parlar sobre les coses, no? Hi ha un model d'aprenentatge basat en jocs que acaba estructurant les sessions com amb quatre blocs. Un seria el joc, la tercera l'activitat curricular, la tercera la reflexió i la discussió.
Doncs aquesta reflexió, aquest pensar sobre el que ha passat en el joc, és molt interessant perquè no només jugues, sinó que ja fas un pensament, bueno, que li fas quatre voltes més, que està bé. Vale. Però després, jo puc anar una mica més enllà i dir que, escolta, puc ja tenir una metodologia. És a dir, jo puc decidir que quan jo porto un joc a l'aula, té una estructura, la sessió té una estructura, que la puc fer servir una cosa rere l'altra i, per tant, em permet que jo pugui veure com jo explico les coses o com jo estic mostrant les coses, assegurant-me que estic jugant a tots els papers de l'aula, que estic agafant el Ferrari i anant una mica més enllà, que no només anar a comprar el pa. I ara vindria aquesta ampliació. Ja no només em quedo, com jo sóc professor de tal cosa, jo només el joc l'utilitzo per tal cosa, que alguns exemples no serveixen perquè jo sóc professor de creació de jocs, per tant, serveix per tot. Però vull dir, si fos professor de no sé què, doncs serviria per treballar no sé què. Però moltes vegades, amb el joc, és el que dèiem abans, tira molts links a molts llocs diferents. Per tant, aquests llocs diferents on tira el link, els puc aprofitar. Per tant, ja no substitueix, sinó amplia el que estava fent. Involucra més gent, fa participar altres àrees, comencem a veure com el coneixement no és estanc, sinó que es barregen entre ells, i com aquest coneixement està tot barrejat entre ell i, per tant, podem aprofitar-lo per totes bandes. I després jo puc ja directament no només portar jocs a classe, i moltes vegades aquí el que faig és porto un joc i el tunejo, no? Típico. Estic fent alguna cosa d'història, agafo el timeline i el porto per història. Sí? O, per exemple, recordo fa uns quants anys que estàvem acompanyant un procés de fusió de departaments universitaris i s'havien d'explicar com feien els processos. Doncs vam fer un timeline de processos de com demanar una beca, no sé quantos. I llavors feien partides, es trobaven la gent que havia treballat junt, on feien partides de com endreçar quins processos segueix una cosa a l'altra. Perquè el timeline és un joc de cartes, pels que no el conegueu, on el que es tracta és d'endreçar coses. Normalment es fa endreçar-ho històricament, però és d'endreçar coses. Per tant, serveix per qualsevol cosa. Per tant, aquest tunejat estaríem aquí, però després ja puc engorilar-me i començar a dissenyar. I començar a fer els meus propis jocs. I encara tinc dos passes més enllà. És a dir, jo no només miro com ensenyo ara i, per tant, em plantejo, sinó em faig la pregunta, i com aprenen? I com puc canviar la manera com aprenguin? No? Per exemple, una de les coses que aquest any està passant és que les classes han canviat perquè els alumnes no hi són. O estan a casa. Llavors, com aprenen? Hem de canviar la manera com aprenen, no? Perquè la situació és diferent. Per tant, repensar com aprenen, el joc és una eina per ajudar-me a fer això. I, per tant, jo puc utilitzar el joc, un cop he repensat com crec que han d'aprendre, puc utilitzar el joc perquè m'acompanyi amb això, i aquí ja és el top, que ja m'he engorilat al màxim, no només repenso com aprenen, sinó sobre dissenyo jocs perquè m'acompanyi aquest repensar com aprenen. Jo crec que tot això és com una gama molt àmplia que ens permet, fixa-t'hi, que ens permet posar-me a algun lloc i veure que tinc camí per pujar o baixar i saber on estic. Sí, per situar-nos, no? Exactament. No sé si volies continuar, Oriol, amb la presentació i anem ja avançant. Sí, sí, sí? Bueno. Com no, és un web que no és una presentació, podem moure per on vulguem. No, jo, per mirar, doncs ara doncs, parlem de quins components... Que el Toni vol dir alguna cosa. Sí, Vanessa, ara estem a les 10:30 sí. I hi havia tot un aspecte de com els professors podem començar a dissenyar, no? O sigui, quins recursos, quines eines, com podem començar pas a pas. Ho dic perquè ens queda aquest quart d'hora, 20 minuts, i perquè tingueu una mica en el cap l'hora, no? Endavant, que podeu compartir-ho. Tu, sí, no sé si vols ensenyar la presentació, això que t'estava comentant, sí. I mirem, no? De quins són aquests passos, mira. O sis passos principals, no? De com dissenyem. Sí. Aquí el que he posat són, això forma part d'un taller que vam dissenyar, on acompanyem a gent per dissenyar gamificacions, però en el fons, quan acompanyes el disseny d'un joc, és exactament el mateix. Fixa-t'hi que hi ha com tres fases. L'última fase, que és, a vegades ens passa això, ens passem de la primera a l'última amb 10 o 9 segons i ens saltem tota la resta de coses. No? Doncs, què aconsellaria jo, com és la manera que jo faig, que acompanyo a fer i que aconsellaria qualsevol persona que ho fes? No? La primera cosa és saber quina és la pregunta, perquè a vegades la pregunta
És la que defineix quin tipus de situació vull fer. I quan dic quina és la pregunta, vull dir el joc o la gamificació donen resposta a una necessitat. Per tant, jo m'he de mirar quina és aquesta necessitat. I per tant, hi ha una primera fase, un primer moment, on el que nosaltres és analitzem el nostre entorn, tenim aquesta mirada d'antropòleg, veiem totes les coses que passen, deixem els apriorismes i definim quina és la pregunta, què és el que volem que passi, quina situació volem que passi. I aquí, com tot això, fixeu-vos que també està molt basat en el pensament de disseny i amb el disseny centrat en l'usuari, no? Per mi, l'important és com és l'usuari, què fa l'usuari i en el seu entorn concret. I, per tant, seran molt necessàries totes aquestes tècniques que ens puguin servir des d'una fase d'empatia, no? D'analitzar l'entorn, de veure dificultats, coses que no funcionen, i analitzar-les fredament i veure el què. Un cop tens plantejada la necessitat, un cop tens plantejat el repte, venen dues coses. Una és descobrir quins potencials lúdics, ara explico què són, o potencials de joc hi ha en la vida d'aquests usuaris i què els hi agrada. I ara m'aturo que està aquest concepte de potencial de joc. Al final de tot us he posat aquí diferents materials. Aquí teniu un paper, un article que dèiem abans, un article on s'expliquen aquests potencials de joc. És un concepte desenvolupat per diferents investigadors. Hi ha un que és en Ferran Altarriba, que en aquest moment ja ha tornat a Catalunya i, per tant, el tenim per aquí acabar la seva tesi. I jo crec que és interessant escoltar-lo un dia que ens expliqui com està treballant això. Però, al final, els potencials de joc, per explicar-ho molt fàcilment, són totes aquelles accions que els usuaris fem a la nostra vida quotidiana que ja flaireix en joc. Per exemple, posaré un exemple molt fàcil, no? Imagina que... Jo tenia uns amics que quan anaven a visitar un client, tenia una empresa, quan anaven a visitar un client es posaven un repte. Li deies, avui has de colar aquesta paraula. Llavors, havia de colar aquella paraula a la conversa. Qui colava la paraula, guanyava. No? Això és un joc, no és ben bé un joc. És algo que emergeix, que flaireix a joc, però que no ho és. Però si descobrim que als nostres alumnes els agraden aquestes coses, per exemple, segurament als nostres alumnes els agrada compartir coses a xarxes socials, ser reconeguts a xarxes socials, seria com un element, sense fer molta antropologia, bàsic que els agradarà. Doncs aquests elements, guardem-los. Per què? Perquè en el moment en què jo comenci a repensar les activitats que jo faig dins l'aula, honor, perquè ja sé que li agrada. I per altra banda, tenim això d'aquí, que són les experiències, que aniria una mica més enllà, en el moment en què aquests potencials lúdics es poden agrupar com en paquets d'experiències, no? D'experiències lúdiques. Quan tens molts potencials, els vas agrupant. Per exemple, hi ha gent que li agrada competir, o hi ha gent que li agrada inventar-se històries, o hi ha gent que li agrada encantar-se, badar, no? Hi ha gent que li agrada, doncs, tot aquest paquet d'experiències seria com el primer element que necessitem. Un cop jo tinc decidit això, la segona cosa, superimportant, fer el pipa molt, investigar molt, veure experiències d'altra gent i no li direm copiar, li direm fer homenatges, però intentar copiar, emportar-te totes aquelles coses que dius, ostres, això és molt interessant, o aquest profe ha fet això. El que segur que no funciona és que si jo veig que tu, Vanessa, has fet una cosa que està superbé, jo te l'agafo, la clono i la porto a la meva classe. Per què? Perquè m'he saltat. No funcionarà, perquè el context és diferent, els usuaris són diferents. Per tant, però jo me'l guardaré en un calaix. Sí. Això m'emporto això, d'això m'emporto això altre. Igualment dels jocs. Els meus alumnes, quan comencem el curs, sempre els dic que el meu objectiu és arruïnar-vos la vida. Que mai més pugueu tornar a jugar tranquils. Doncs la gent que ens dediquem a utilitzar el joc com en entorns educatius també hauria de ser el mateix. Jugo amb mirada de dissenyador, com deies tu molt bé abans. No? Aquesta mirada que diu, no jugo per passar-ho bé, que ja està bé, sinó jugo intentant pensar, i això per què em serveix, o aquesta mecànica me la quedo, o això m'agrada molt que passa. I un cop tinc aquestes coses, un cop tinc la pregunta ben formulada, un cop tinc pensat com és usuari, un cop tinc ja idees, recursos, inspiracions màximes, ja puc posar-me a dissenyar. I aquest dissenyar, el consell per mi sempre és dissenyar petit. Fes coses petites. No intentis transformar. Volem transformar tota la vida de la universitat aquest any. No. Transforma una hora de classe. Pensa com una cosa que tu feies li puc passar per la pàtina de tot això i com es transforma d'una manera diferent. I al final,
també hem de tenir un element aquí, que diria aquí al final, que seria un element avaluatiu, no? Però no avaluatiu de com ha anat, sinó avaluatiu de si això dona resposta a la meva pregunta. I aquest procés que dona resposta, a mi m'agrada molt formular preguntes com molt en tercera persona, que no puguin ser contestades amb sí o no, perquè llavors em permet analitzar fredament allò que estem dissenyant. No sé com ho veus tu, això, el procés sí, aquest. Sí, sí, sí. Jo segueixo uns passos semblants i potser no amb aquests dos nivells, però al final és el mateix, no? Comencem planificant l'assignatura, busquem de què parla, no? Aquesta assignatura, quina història vol explicar? Perquè això ja es fa. O sigui, quan nosaltres programem un mòdul, una activitat, una assignatura sencera, ja ho tenim estructurat. Doncs primer hi ha aquest contingut, quines activitats he de fer per saber que han treballat aquest contingut o si han après aquest contingut. I ens hem d'imaginar doncs, tot aquest recorregut que fa aquest temari o l'assignatura, no? Llavors, hem de definir superclars els objectius d'aprenentatge i aquelles competències que volem treballar en aquest mòdul, que això també té que veure en aquest primer punt que ens estàs explicant, no? I en això muntem el que és la narrativa del joc. Podem agafar coses, inspirar-nos, com deies, no? Doncs en l'argument d'una sèrie, d'un llibre, d'un altre videojoc, ens podem imaginar un món de fantasia o una cosa real. Vull dir, no hi ha... Tot està bé, no? Llavors, amb aquesta planificació de l'assignatura, el que fem és seleccionar aquells continguts i distribuir-los, no? En un timeline de dir, doncs, molt bé, hem dissenyat aquests continguts i aquestes activitats, tenint en compte, com havíem dit, els objectius i les competències que volem fer. Una vegada ja ens hem col·locat aquí, hem de mirar, que és el que comentaves, de aquesta avaluació continuada. O sigui, sempre hem de tindre una retroacció per a saber els estudiants si van bé, si no van bé. O sigui, aquesta activitat de millora i una avaluació formativa i contínua durant tot el procés. Llavors, també és molt important per a mi la comunicació, no? Més enllà d'aquesta retroacció. Podem tenir tutories individuals, tutories grupals i saber que estan còmodes. Perquè sí que podem fer una visió de quin tipus de jugadors, no? Tenim, com estaves explicant, aquells que els agrada més, són d'un tipus més d'actuar, uns altres més de reflexionar, tot això que ens has comentat. I llavors veure que tothom està, tot l'alumnat està adquirint aquells coneixements que estem treballant. Revisar, una vegada s'ha acabat el procés, revisar com ha anat aquella pregunta inicial que ens havíem plantejat i redissenyar-ho per a millorar en la pròxima. Sí, hi ha una cosa de la que has dit, tot m'ha agradat, però hi ha una cosa que has dit al principi de tot, el tema, no? El sí. Tema. Perquè moltes vegades això passa com a la literatura, no? O la narrativa en general. Una cosa és la trama, l'altra cosa és el tema, no? Una cosa és la història de què passa, l'altra cosa és de què va realment. Sí. I el que va és molt més enllà. Llavors, moltes vegades ens hem quedat amb les assignatures acaben sent activitats una al costat de l'altra i continguts. Quan hi ha un tema, no? I el sí. tema és el que ho pinta tot. I si tenim clar el tema, si fas aquesta bona pregunta inicial de quin és el tema d'aquesta assignatura, després ja pots anar a buscar quines són les activitats i si realment aquesta activitat et dona resposta a aquest tema. No? Jo, per exemple, penso en la meva assignatura. La meva assignatura és que els meus alumnes sàpiguen dissenyar un joc. Aquest és el sí. tema. Llavors, no vull que dissenyin una cosa concreta, que sàpiguen dissenyar jocs o que coneguin ben bé quins són els conceptes bàsics que han d'aplicar al moment de dissenyar un joc. Doncs això que és tan genèric s'ha d'aplicar en cadascuna de les accions que nosaltres fem. I per això, com ens has dit abans, la retroalimentació, no? L'altre dia, clar, amb aquests petits luxes que ens permet
en el fons, jo estic content, per això, per aquest aspecte que explicaré. Aquest any tan raro, on tinc mitja classe aquí, mitja classe allà, mitja classe a casa està fent una cosa, mitja classe que tinc presencial està fent una altra. I, per tant, els que som a classe, a mi m'ha permès, per exemple, fer una avaluació d'una hora amb un grup. D'una hora. Vam estar una hora reflexionant sobre el joc que havíem dissenyat, com es podia millorar. Allò no va ser un retorn meu, allò va ser un diàleg. Sí. És una experiència d'aprenentatge superpotents, perquè dius, ostres, aquest element de retroalimentació, per què he arribat bé o no he arribat bé, on vull arribar, em sembla que és potent. Sí, sí. Doncs, si vols, podem explicar així més experiències concretes. Vinga, va, comença, dispara. Jo començo? Vinga. Va, vaig a compartir. Bé, nosaltres, des del grup de recerca Arget, hem treballat des de fa molt de temps més aviat en simuladors, com a creadors d'escenaris d'aprenentatge. Vam fer un projecte amb la Universitat d'Hamburg i teníem, doncs, un simulador d'un mercat laboral alemà que feien això, hi havia uns nivells i tu començaves com a PO dins d'una cadena de fabricació i podies anar pujant de categoria amb unes activitats que feies. Però si aquelles activitats no estaven bé, repercutia a que aquella entrega doncs, no es fes bé o aquell producte no arribés a temps a ser entregat. Però això no és gamificar, això és utilitzar un joc per a treballar uns continguts i unes altres competències com el treball en equip. Llavors vam començar a treballar amb entorns virtuals multiusuari, no? Que ens permetien anar un pas més enllà i crear escenaris on podem recollir evidències de tot el que està passant dins d'aquests entorns. I bueno, ho farem molt, molt breument, no? Però tenim diferents activitats que podem fer dins d'aquests entorns. Podem utilitzar roleplay, podem construir i dissenyar i afegint una mica de programació, fem uns petits scripts, a aquells objectes els donem un comportament. Podem fer activitats d'entrenament, de training, per exemple, doncs volem practicar doncs, si hi hagués un incendi, no? com evacuar un edifici, doncs, saber doncs, primer tancar finestres, mirar que no hi ha ningú, ficar la cinta, doncs, anar fent aquest tipus d'entrenament. Podem fer activitats de comunicació, pensant que hi ha aquesta comunicació verbal i no verbal, no? Perquè com que els participants són avatars, doncs, poden expressar-se per gestos. No? Podem explorar sprites, podem fer activitats de creació d'animacions o ficar petits jocs com a puzzles o jocs de relacionar dins del mateix entorn. Vam fer diferents pilots, no? Diferents jocs, i utilitzàvem aquests escenaris perquè els propis alumnes creessin el seu escenari d'aprenentatge. En altres ocasions, els donàvem, ja fet un edifici, per exemple, i ells havien de desenvolupar unes activitats o utilitzàvem per mostrar un recurs educatiu. No? Doncs, per exemple, l'aprenentatge del medi o un tipus de formació concreta, doncs, un volcà, no? de com funciona, i llavors allí ho podien comprovar. No? Com ho vam fer? No? Doncs, i això és el que deia l'Oriol, que sí que és macro i hi ha un equip de treball a darrere de més d'una persona, no? de diferents companys i companyes. Doncs comencem per la primera fase de dissenyar la part tècnica i la part didàctica, que és el que hem estat comentant una miqueta. No? Com programem aquestes activitats? I nosaltres vam fer, ens va funcionar molt bé aquesta fletxa. Això ho fèiem normalment entre 4 i 6 setmanes. I hi ha una fase inicial d'avaluació d'aquells coneixements a l'alumnat que volem treballar. I comencem amb unes activitats inicials
per a que coneguin, no? La corba d'aprenentatge en aquests tipus d'entorns a vegades és important, doncs com crear-se l'avatar, com funciona els aspectes tècnics de l'espai per comunicar-se, per modificar l'entorn, per com construir, explorar aquell espai, per saber doncs, on trobaran les activitats, on poden fer la seva construcció. Hi ha elements amagats, no? Que és un dels components del joc, no? que pot ser l'ou de Pasqua, no? Que es diu, no? Que de sobte troben una ajuda aquí dins. I després, una vegada acabada aquesta fase, iniciem les activitats de desenvolupament, que poden ser individuals, col·laboratives, i durant tot això és el que hem dit, no? Tenir aquesta retroacció i l'avaluació contínua i formativa. Llavors, en aquesta fase, en un dels projectes, el que feien era acumulaven com a punts d'aquestes activitats per llavors a l'activitat de síntesi, quan creaven el seu propi escenari, doncs descanviaven aquests punts per objectes per poder millorar la seva creació de l'escenari. Ells treballaven en grups i la primera tasca era decidir qui liderava un àmbit d'aquell projecte, de tal manera que els posàvem en una situació una mica conflictiva i miràvem qui lidera el grup, com resolen un conflicte, no? Anàvem una miqueta més enllà de només dissenyar o crear unes olimpiades escolars, per exemple, no? I llavors ens trobàvem solucions molt divertides, no? Per exemple, doncs no tenien suficients punts, no? per comprar objectes, tenien com a dos dispensadors, un que els donava objectes bàsics i un altre que eren objectes més avançats que els interessava, per exemple, un dispensador mèdic. Llavors, ells sabien que el dispensador mèdic havia de tindre un accés des de qualsevol punt i van decidir ficar-lo a l'aire, perquè només ne podien comprar un i era la manera d'accedir-hi. Llavors, és curiós com arriben a justificar la presa de decisions, no? O, per exemple, en un escenari que havien de tenir en compte les ombres dels arbres, doncs algú se li va oblidar i veient la presentació d'un company van dir, nosaltres ho hem plantat i encara no han sortit, no? I aquesta gràcia de com ho fan, pues, com resolen el tema, doncs és molt divertit. Finalment, ells feien la presentació d'aquell treball que havien elaborat i fèiem l'avaluació final i sumativa, no? Utilitzem l'avaluació 360, que això també ens ho va parlar Francesc Esteve al seu webinar d'avaluació i on també ell va participar en aquest projecte i també ens va parlar del projecte Simula. Per això ja no faig més. I llavors, a la tercera fase, li diem la de tancament. I és aquesta revisió que explicàvem abans i redissenyament de tot el procés, no? Agafem diferents informacions dels qüestionaris que hem realitzat, de les activitats, dels resultats d'aprenentatge i de totes les avaluacions de cada fase, ho analitzem i fem aquestes conclusions i propostes de millora, no? I no res, us deixo aquí enllaçats, després podeu veure un exemple concret, que és l'últim que vam fer sobre ens vam inventar, bueno, la història era que teníem un centre escolar d'excel·lència i volíem treballar les dimensions de la competència digital docent per a guanyar un premi que havia ofert el Ministeri, no? I havíem dissenyat un centre escolar amb diferents espais on hi havia activitats i entregues i per grups, doncs, ells podien anar guanyant. Aquí sí que vam incorporar les insignes i el progrés i llavors teníem diferents tipus d'insígnia, no? Les que estan relacionades amb el treball en equip, en la difusió, perquè ens interessava doncs, veure
quina identitat tenien, no? Suposat centre educatiu, com feien com aplicaven aquesta difusió, si tenien en compte tota la part d'ètica, d'imatges, de les necessitats educatives especials, no? Doncs, tot això ens interessava i a partir d'accions extres, no? Doncs ho anàvem agafant. Quan teníem X insígnies, podien obtenir un premi, que era una targeta de temps. I aquestes targetes de temps, doncs, les podien acumular per obtenir fins a un mig punt a la nota final, o les podien bescanviar i tenien, doncs, un dia més per a fer una entrega d'una activitat. I llavors la fase final era la seva construcció d'aula, que havia de tenir en compte diferents elements i llavors ells ho explicaven, ho mostràvem dins del mateix entorn a la resta de grups i es feia aquesta avaluació 360. Bueno, això és la nostra experiència. Macro. Fantàstic. Però tu aniràs a coses més concretes. Oriol, tens 2 minuts per mostrar alguna i donem pas a la gent perquè pugui comentar el que consideri. Seré molt ràpid. Us he preparat 4 experiències, 2 són meves, 2 són no, però que em semblen interessants per motius diferents. Com d'algunes d'elles hi ha informació que us he posat aquí sota, us ho podeu mirar, per tant no hi hauria problema. La primera és la Lliga de la Justícia, és una proposta que fa l'Anna Castells al Tecnocampus de Mataró, on ella es troba que els seus alumnes viuen bé la seva assignatura a classe, però vol que continuïn vivint l'assignatura fora. I per tant dissenya una experiència gamificada on poden anar fent missions diferents, molt simple, una cosa molt, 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 molt simple. Poden anar fent missions diferents i aquestes missions li permeten coses dins de l'assignatura. Però aquesta cosa que passa fora és totalment voluntària i l'única funció que té és de linkar una cosa amb una altra. Hi ha un dia, però, que això se li torna en contra. I és que els seus alumnes decideixen tornar-s'hi i involucrar-la ella en el joc. I no vull explicar-vos més, trobeu informació en l'article que us he posat i en el vídeo. Jo crec que val molt la pena veure-la i sobretot és molt replicable perquè és molt simple. La segona, heu vist alguna imatge d'això? Això forma part d'un taller i per què l'he posat? Perquè moltes vegades ensenyar a fer processos té un problema. Llavors deia elements de joc. Per mi hi ha un element de joc que és molt bàsic, que és el mapa del que farem. Doncs en aquest disseny on el que hem fet és repensar cadascun dels processos que formen part del procés de dissenyar un joc o una gamificació, però en cada un d'aquests 3 moments hi ha una cosa que és important i sobretot la sensació de tenir un mapa, de veure com vas avançant, en quin moment estàs i què vas fent, és molt útil. I per tant jo crec que és alguna cosa, aquí sí que no hi ha res escrit, de moment, aviat hi haurà una petita ressenya a la Fundació Jaume Bofill, quan estigui, doncs això, i suposo que us arribarà en el seu newsletter d'alguna manera o busqueu-lo d'aquí un mes, més i mig, una cosa així. Aquest altre, la pregunta era com podem acompanyar joves que estan en processos de recerca de feina a través d'un joc. Vam dissenyar un joc que inicialment era físic i ara és digital, on bàsicament és acompanyar narrativament la vida d'una persona, és l'Anna. L'Anna estava buscant feina i ha aconseguit l'èxit. I ella ens explica com. I per fer-ho, el que tenim són 3 pàgines web, la de l'Anna i del seu millor amic i la seva millor amiga, i les converses entre ells i el que van fent és el que ens ajuda a muntar aquest mapa. Però, per tant, són microreptes, estan seccionats en 3 blocs i hem de donar respostes concretes a cada un dels blocs. Per fer això, hem d'endreçar la informació. Aquesta informació què és? Com es fa un bon procés de recerca de feina? I, per últim, em sembla molt interessant, i a més, fixeu-vos, és suposat que vagi al llibre d'on surt, és un llibre que està en obert, publicat per la UB, d'experiències, sobretot són llatinoamericanes, de com treballar la gamificació a nivell universitari. M'agrada moltíssim aquesta, que el que fa és com puc, amb alumnes d'un grau de disseny, vincular el treball de disseny d'una identitat corporativa, com podem fer-ho a través d'una gamificació. Creen una narrativa, que seria aquesta aldea on tots hi ha un xaman que et fa una introducció, i això els ajuda a repensar. Us aconsenyo molt que llegiu l'article, els ajuda a repensar cada una de les activitats que fan per linkar aquesta pregunta en aquesta resposta. I hi ha un aquí baix que no he posat perquè era a casa vostra i pensava que potser la coneixeu molt, però jo us aconsello, el Jean Gonzalo ens va explicar l'altre dia el seu Dieselgate, que és una experiència feta aquí a la Rovira i Virgili, on el que està treballant és
tot de temes de comunicació a partir de la situació que ja va passar amb els cotxes dièsel. Jo crec que val molt la pena veure-la perquè és agafar una microexperiència on els alumnes tenen un objectiu, un personatge, i és quasi bé un microjoc de rol, és la introducció al joc de rol on han de desenvolupar la comunicació corporativa del personatge que li han tocat. I ja està. Com podreu tenir-ho, ara us passo l'enllaç on està tot. Molt bé. Disposarem d'aquests enllaços per poder navegar i aprofundir tant els de Vanessa com els teus, no, Oriol? Ara mateix us el passo. Molt bé. Doncs és el moment de que puguem intervenir. Tenim uns 10 minuts per fer aquestes intervencions, que les podeu redactar per xat o simplement aixecar la mà i fer les consultes que vulgueu. La veritat és que ens heu ajudat ens animem a crear escenaris, no, com ho heu parlat, construir aquests espais, no, d'aprenentatge on hi ha emoció, on hi ha elements actitudinals vinculats amb els resultats d'aprenentatge. És tot un repte d'aquest canvi de paradigma docent. Aquí Tani ens pregunta, podreu compartir l'autor de l'experiència gramatical de la URB? Sí, és el Jan Gonzalo, del Departament d'Estudis de Comunicació. No, Oriol? Sí. Molt bé. Doncs, si tenim alguna pregunta, anem a veure, podeu fer servir el xat. Perdoneu, anava a compartir-vos, ignorància meva, anava a compartir a través del xat l'adreça, però no trobo el xat aquí. Ah, és una icona d'un globo que hi ha damunt. A lo millor, la segona icona. No el tinc, no el tinc. És raro, eh? No ho tens. Però, de totes maneres, ho farem arribar perquè en l'espai del Moodle podran... Se te l'envio per WhatsApp i el penges tu. Sí, sí, d'acord. Oriol, que tenim aquí a la Sílvia, que no han estat al debat primer, que hem tingut sobre el terme de... i a la Lina, sobre el terme de gamificació, i és el teu moment de treure l'espasa. Digueu. Jo he dit que tinc la carta disponible. Però diuen alguna cosa? Han comentat alguna cosa? Ara mateix no estan comentant. I segurament un dels aspectes que hem vist avui és que jugar no és únicament jugar i passar-ho bé a l'aula, sinó que ens adonem que hi ha una preocupació per l'avaluació, no la qualificació, l'avaluació real, l'autoavaluació. Hi ha un backstage del joc que és docent, no? Que és connectar-lo amb la competència i que això va molt més enllà i, per tant, és un escenari creatiu, però molt vinculat també a l'aprenentatge, no? Que és com un dels aspectes que més reticències hi ha, no? En aquest sentit, però l'avaluació és fonamental, no? Sí, sí. Clar, si tu tens la pregunta formulada cap on vols anar, després pots veure si has aconseguit el que tu volies. Llavors, moltes vegades el problema que hi ha quan diem és que com s'avalua això, és que potser no hem formulat bé cap a on volem anar. Llavors, si el meu objectiu és... I això, en el fons, seria com avaluaria qualsevol altra cosa, no? És a dir, si jo vull aconseguir que els meus alumnes tinguin clar quins són els conceptes bàsics del disseny de jocs i ho apliquen a les seves creacions, tot el que passi pel mig va orientat cap aquí. Per tant, el que passi pel mig, al final, funcionarà o no funcionarà en base a que després donin resposta a la pregunta que nosaltres tenim. Xènia ens comenta si hi ha alguna plataforma, alguna web on podem trobar molts exemples de joc a l'aula. Jo he utilitzat un quiz, diu, però l'agradaria aprofundir i descobrir altres possibilitats. Teniu algun enllaç, coneixeu algun espai, alguna plataforma que valgui la pena explorar aquest tipus d'experiències? Sí, no, nosaltres, a veure, hem volgut no donar-li tanta importància a la tecnologia i més al que és el procés de dissenyar un joc, no? de l'estratègia. Però és evident que la tecnologia ens ajuda molt. I jo crec que Oriol, no, vau fer amb el Pere, o teniu com se diu això? De les apps? Sí, un Glide App. Sí, sí. Explica'm tu. La vam veure la setmana passada. El Pere sí. Nos va compartir. Exacte. Estic intentant compartir la presentació, eh? Vaig mirant d'aquí allà. Sí, t'he compartit per WhatsApp. Sí, sí. Vale. Ara, quan pugui. Doncs sí, amb el Pere en el seu moment, com sobretot com començar el confinament, vam fer com un recull d'eines que ens servien per a fer docència a distància o treballar a distància. Però després el Pere té un Gami Tools, que seria una molt bona eina de recursos. El que passa és que no és tant d'experiències. Ja que el tenim aquí, jo diria que no és tant d'experiències. Són sobretot recursos.
Hi havia alguna cosa que era el Gamifica tu aula, que fa uns quants anys hi era. Sí. Jo crec que de totes maneres, això li passa com a vegades la primera temporada del Simpson, no? Que quan tu mires la primera temporada penses, uf, ara ja rasca una mica, no? Doncs a vegades veus experiències i dius, vale, han passat els anys i potser li podem continuar donant voltes perquè anem trobant coses més interessants. Jo crec que en aquest sentit, actualment no conec cap plataforma que agrupi tot de coses, sinó que el que vas fent és vas buscant, per sort la gent que fa coses de gamificació sol ser molt actiu a xarxes socials i sol explicar-se molt. Jo el que diria seria això, és a dir, començar a fer el PIB a buscar gamificació, experiències, ja us dic, hi ha recopilatoris de, com aquest que us he comentat ara, que és un recopilatori de la UB, on hi ha un munt d'experiències molt fetes a Llatinoamèrica. Es va fer un altre, ens va fer per la Universitat de Vic, que també havia recopilacions d'experiències tant al món universitari com a secundària. Però que aquestes coses va passar el temps i te les mires i dius, bueno, jo aconsellaria anar fent el PIPA contínuament i potser ens hem de fer un glide tap de grans experiències. Jo crec que aquí la clau de tot plegat és aquest que és una gran experiència d'aprenentatge basat en jocs o de gamificació, no? Mm. Perquè a vegades hi ha coses que tu mires i dius, vale, sí, però això... tinc un Ferrari per anar a comprar el pa. I coneixeu algun seminari, algun congrés, algun espai molt dedicat al tema dels jocs en l'aula i si pot ser en l'àmbit universitari? O ho podem crear en el futur, en un breu futur, no? Per compartir experiències? Per compartir experiències, jo no en conec cap així que diguis que hi hagi allò de dir concret, no? De treball d'això. S'haurà de crear. S'haurà de crear. Ja podem posar fil a l'agulla a pensar-ne un... El que passa és que acaba sent això, no? També és veritat que és interessant fer aquest bullir l'olla de veure què diem que és una gran experiència, no? Perquè si no, a vegades... Tot està... Hi ha molta cosa per crear, el que estem veient. Ja han passat l'hora, ja són les 11:04, és el moment d'anar a tancar. Us agraïm moltíssim per apropar-nos, no únicament a nivell de continguts, de metodologia, sinó també emocionalment. Tenim ganes d'introduir aquestes experiències dins de l'aula. Oriol, Vanessa, i també... Jo, un llum ara, de dir, però encara no hi ha repenjat, per tant, aviat estarà. Amb el Pere, que dirigim un màster de joc i gamificació aplicat a l'educació, els alumnes, el primer treball d'aprenentatge basat en jocs, hi ha treballs que són excel·lents, són magnífics, sobretot, per veure com aplicar això, i la proposta és tenir-los així penjat en obert els treballs dels alumnes perquè es puguin veure. Jo crec que són exemples d'aquests que dius destaquen, no? Perquè estan treballats en grup, molt pluridisciplinars, com és un treball, al final també els acompanyes molt, dones moltes idees, hi ha molt debat, i per tant acaben sortint resultats que ens semblen molt interessants. Per tant, això ho pengem, però ho penjarem. Que no funciona l'enllaç que els hem passat de la presentació. Llavors, ho faig sense el Bitly. No funciona l'enllaç? No, i si no, ja els tornarem a enviar. Sí, ara Vanessa ha penjat. Vale, està penjat sense el Bitly, sí. Sí, ho arreglarem i us ho passarem. Ho posarem en l'espai del Moodle. Moltes gràcies, Oriol, moltes gràcies, Vanessa, i també a tot l'equip de l'SRE i de l'ICE per fer possible sessions tan valuoses com aquesta. Gràcies i fins la setmana vinent. Moltíssimes gràcies. Gran plaer.